Prop de les 9 de la nit i la llum de les espelmes ja destacava pels carrers de Riudecanyes. En total, 10.000 candeles han tornat a dibuixar el paisatge càlid típic d'aquesta nit. Típic, però que s'havia trobat a faltar, ja que les darreres dues edicions no s'havien pogut celebrar com tocava a causa de la pandèmia. Des de l'Ajuntament mostraven incertesa abans del concert, però estan satisfets amb la rebuda. Home, no teníem molta idea de com aniria, perquè en acabat de la pandèmia tot ha sigut una mica diferent de com era, però la veritat és que estem veient que encara falta més de mitja hora per començar i ja hi ha molta gent. L'esdeveniment ha plegat desenes de visitants d'arreu del territori i vilatans que s'han mostrat desitjosos de carrer i de tornar-se a reunir. Alguns, fins i tot, han decorat els portals de les seves cases. Em vaig entretenir, l'aigua, la llum, és un lloc de ganxo, la caça, l'agricultura. Bueno, avui és un dels anys que se n'han posat més, fins a carrers que no es feien altres anys, estan plens d'espelmes i és que és preciós. Justo el año antes del COVID estuvimos aquí por coincidencia y hemos visto este. Y este año hemos visto que otra vez lo habéis hecho. Y hemos traído nuestros mejores amigos de Alemania. Vaig cantar al concert aquest fa 3 anys i em va agradar moltíssim tot el poble, com està decorat i el concert també. I aquest any no sé què serà, perquè crec que cada any és un concert diferent, però em va encantar el poble tot ple d'espelmes i és brutal. Tot plegat es va començar a muntar el passat dijous a la tarda amb les espelmes que han guarnit balcons i terrats. A partir de 11:45 a la plaça 1 d'octubre, el duet Amiolia ha fet les delícies dels presents amb l'espectacle Laila, un viatge d'esperança. Una demostració de delicadesa amb un toc de solidaritat. Aquest concert el fem a favor de Càritas, i l'entrada és gratuïta i llavors tot el que es recapta és a base de donatius i amb aliments i productes o amb guardiola. L'acte funciona com a prèvia de la Festa Major de Sant Abdó i Sant Senent, que se celebrarà durant el pròxim cap de setmana.